Les paraules no es poden tancar en una gàbia. Volen soles. Perdoni. Ja és hora de tancar. Que s'ha perdut. Les llibreries no haurien de tancar mai. Perquè aquí hi és tot. La memòria i les històries que omplen de paraules els llibres i els contes i les pel·lícules. Aquí hi ha cultura i educació que ens fan tal com som. Que serveixen per créixer, jugant, llegint, creant. No oblidis mai